deixa això. No t'acostis. Aixeca't, amor, no has de caminar. Aixeca't. No t'acostis! Ja no puc tornar enrere. Arriba 3 a central. Hem detingut el sospitós. Tenim 3 ferits. Envieu una ambulància amb urgència. Toni! Merda, mira'm, Toni, mira'm. Tranquil·la, Míriam, tranquil·la. Vull sortir a fora. Sí, sí. No moguis, no moguis. L'ambulància arribarà de seguida. Toni, mira'm. Ajuda'm a sortir a fora. Sí, vine, anem.